Rescat Films firma un acord de col·laboració amb La Selva TV per posar en valor el passat de Lloret de Mar. La productora i distribuïdora Rescat Films, amb seu a Lloret de Mar, ha tancat un acord de col·laboració amb La Selva TV per a la creació d'una nova sèrie de píndoles informatives de tall històric sota el segell de Lloret Vintage. Aquestes càpsules audiovisuals neixen amb el propòsit d'honrar el passat de la vila i posar en valor el seu llegat cultural. Estem molt contents d'aquest acord amb La Selva TV i així serà la manera de poder arribar a la gent de la selva amb el nostre material vintage, no? El que volem aconseguir amb això és donar a conèixer tota la història de la TV Lloret d'abans, de la primera TV Lloret, i a més anirem arribant a fer unes històries vintage que arribaran a tota la comarca. Per la seva banda, La Selva TV celebra l'oportunitat d'enriquir la seva graella amb contingut que s'allunya de la immediatesa informativa per centrar-se en la divulgació i el patrimoni. Doncs estem molt contents d'aquest acord arribat amb la Nova Televisió Lloret, amb l'empresa Rescat Films, perquè és una manera de donar a conèixer tot aquest fons documental de Lloret, de fa la tira d'anys, i que per la nostra part ens va molt bé, perquè sempre estem buscant aquest material que sempre queda en un calaix i que no surt mai, i sempre estem amb la novetat, que també, però aquesta part de memòries de la selva és una cosa que ens feia molta gràcia. I gràcies a aquest acord amb l'Isidor i la Núria podrem portar a totes les llars com a mínim aquesta part de Lloret i a veure si puguem aconseguir d'altres pobles. Com diu en David, jo crec que també és molt positiu aquestes col·laboracions i aquests convenis. I per la nostra part, nosaltres a seguir treballant amb tot l'esforç i dedicació que hi posem sempre i amb objectius petits i realistes i intentant anar creixent a poc. Aquesta iniciativa es materialitzarà en la nova secció Lloret Vintage, integrada dins del programa del Setmanari de la Selva, en col·laboració amb Televisió de Girona. L'estrena oficial tindrà lloc el pròxim 18 d'abril. Amb aquest nou vincle, La Selva TV reafirma el seu lideratge al territori sumant ja 4 aliances estratègiques amb mitjans de proximitat, com són Televisió de Girona, TV Tossa, Fitel Televisió i la Nova Televisió de Lloret, una xarxa que consolida el múscul informatiu de la comarca de la Selva i la seva projecció cap a l'exterior. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Hi ha racons del nostre país que semblen inaccessibles, però on altres veuen problemes, nosaltres hi veiem el camí cap a casa teva. A Petrocat Girona tenim la flota adaptada per arribar allà on el gran camió no passa, sigui el carrer més estret o el racó més amagat. No passis fred. Distribució de gasoil a domicili. Ràpida, eficient i per a tothom. Petrocat Girona. Sortim cada dia a dur-te l'energia a la porta de casa teva.